Nascut a Terol i instal·lat a París, on va treballar amb Georges Méliès i els germans Pathé, Segundo de Chaumont va residir a temporades a Barcelona, on va ser representant de la casa francesa Pathé i va realitzar nombrosos films abans de traslladar-se definitivament a Itàlia el 1912. Com tots els altres realitzadors de l'època, Chaumont va treballar en el camp del documental, de costos reduïts i gran demanda, així com en el cinema còmic. Però si l'hem de recordar, serà fonamentalment com un gran creador de cinema fantàstic. En aquest sentit, la seva gran aportació al nostre cinema va ser l'elaboració de tot un seguit de pel·lícules fantàstiques on utilitzava trucatges, fotogrames acolorits, moviment de complexos decorats, elements pirotècnics i múltiples recursos que ens el presenten com un gran creador i innovador del llenguatge cinematogràfic.